Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. A veure si avui no surto en plano, perquè sóc experta en ficar-me per allà i sortir. Pues res, ja quan vam marxar de Melaca vam agafar un autobús, no? I ens vam anar cap a Ipoh. Que és una altra ciutat d'aquestes del circuit que recomanen. És colonial. A tot arreu on anem són ciutats colonials, perquè és el que hi ha. Torna a tenir street art d'aquests pels guiris perquè es facin fotos. Instagrammable places, ja ho vaig explicar en l'anterior episodi, i res, i això. Ah, sí, les dues coses més guais d'Ipoh va ser que vam anar a visitar uns temples que hi ha a les afores. Que saps, has vist un temple ja xinès, has vist un temple japonès, has vist un temple excavado en la roca, pues una mica més, vam veure una mica més de temples. El primer era un de pujar escales. També que les batuquets eren de pujar escales, doncs el mateix. Però aquestes no estaven pintades de colors i eren de ciment. La Issa i el Bruc es van quedar mitges, jo vaig pujar a dalt de tot. I em vaig veure rodejat pels monos. Hi havia monos a tot arreu. I al final vaig passar i no em van fer res perquè ells em deuen veure com una amenaça. Però jo els veig a ells com una amenaça, perquè m'imagino que tenen la ràbia. I després aquest temple, el temple de les escales i els monos... Hi havia un que era el temple de les tortugues, que sembla ser que la gent va allà i allibera tortugues en, no sé, com a per bona sort o alguna així. A l'entrada hi havia una senyora que tenia tot de túpers amb tomàquet tallat i ens deia «Pilleu, voleu tomàquet per les tortugues?» I jo pensava, però senyora, que no, què m'estàs explicant? I arribem allà dintre i, buah, o sigui, tot ple de tortugues que eren com zombis. Anaven super a poc, va ser una mica creepy. I llavors, clar, vam anar i vam comprar tomàquet. Àmuc, segons el Bruc, no? Òmac. Òmac. Com dius tomàquet, tu? Òmac. Bueno, quan entres mola perquè estàs com en un clar dins de la cova i allí hi ha un temple raco que és com molt guapo i és com bastant impressionant, però el guapo és les tortugues i tu només vas sentint cloc, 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 perquè es van picant. A més, hi havia dues tortugues que estaven espitxant. Era com molt brut de veure, perquè el tortugo que estava a dalt... Bueno, és igual, el tema és que quan ja et veuen arribar les tortugues ja es posen totes allà en alerta, en plan, que ve el que tira el tomàquet. Va molar, vam estar allà tirant trossos una estona guapa.
I res, i això va ser una mica el temple, i després havia un tercer temple, que es veu que és molt guapo, però jo em vaig equivocar i vaig marcar en el Maps.me, hi havia 2 temples que es deien igual, i vaig apuntar un que no era, i vam anar al barri dels desguassos de camions, i només hi havia que desguassos de camions, i res més. Però, com a mínim, hi havia un restaurant xinès que vam menjar molt bé. Pues això, Ipo, el temple de les tortugues i, bueno, i uns altres temples super ben conservats, com molt pintadets, amb l'encens, com molt bonic. Després d'allà vam anar a les Cameron Highlands, que és el lloc... Ei! Hola! Vols venir? Vols venir aquí? No? El Bruc. Com es diuen aquestes fruites? I res, i llavors ja va arribar el dia d'anar a veure les plantacions de te a Cameron Highlands. Que és, a dalt a la muntanya tenen plantacions de te, són paisatges plens de camps de te superbonics, o sigui, amb un verd brillant molt xulo. Bastant guapo, la veritat, sobretot, per què va ser guapo? Perquè vaig convèncer la Isa de llogar una moto. I el Titi! Moto molt ràpid! Però jo allò de la moto no ho veia gens clar amb el nen, però al final el Joan em va convèncer. Com fa la penya aquí, que aquí tothom va amb els seus fills, i van 4 i 3 en una moto, doncs nosaltres vam fer el mateix. El Bruc s'ho va passar bastant bé, o sigui, jo vaig estar patint tot el rato, vale? Ens van deixar un casco. Allí només porten cascos guiris. L'únic que vas molt apretat, perquè clar, el Bruc anava allà al mig, el pobret es va portar superbé, perquè és com... no sé... Quan li demanes, ell dona, saps? Però bueno, vam agafar els 3, vam anar al nostre motillo. Què passa? I el Bruc? Els motoristes. Jo ja et dic, no em vaig relaxar, vaig patir, però va ser segur tot el rato. I vam anar a una plantació de te, que la posaven en plan, aquesta plantació és la que no va ningú. I pots passejar per allà pels camps de te i és bonic. Vam anar, bueno clar, no és tan guapa com la que va tothom. I llavors la que va tothom és com mega guapa. Allà, des de Tanarrata, que és la ciutat on vam estar allotjats, vam enviar un paquet a casa. Perquè ja anem carregats com a mules i això, seguim portant tota la roba d'abric que vam comprar per anar a Nova Zelanda, doncs vam agafar un paquetito amb les joguines gegants del Bruc i ho vam enviar cap a casa amb vaixell. Com es diuen, Titi? Aquest com es diu? I aquest? Mama. I aquest? I aquest? I on se'n van? Cap a casa. Quin és el nostre autobús, Titi? I què més? I després vam agafar un altre autobús, ja des d'aquí, des de Tanarrata, i ens en vam anar cap a... A Georgetown, a Penang, que és una altra ciutat colonial. Pues vam estar fent vida de hostel perquè jo vaig estar muntant vídeo
once again, i la Issa se'n va anar a un parque. Això, que vam anar al City Park, que era un superparc amb piscines gratuïtes, amb molts monos, això també. Anem superràpid. I llavors, allò que a casa, meanwhile, en l'Hospitalet de Llobregat, els pares de la Issa estan convertint els VHS de la família en format digital. I res, hi va molar molt veure els vídeos. Voleu veure la Issa jugant a futbol? Voleu veure la Issa de petita cantant? Aquests moments que et connecten amb casa, encara que casa està molt lluny. Espera, no toquis el momo encara no, que el papa està gravant, sisplau. Ara acabo de dir un parell de tonteries més i ja està, Titi. Vale? Vale. Hi ha com uns barris flotants que són de família, de clans xinesos, de no sé què. Vam anar a treure el cap també. Res mega destacable. I després vam pujar una muntanya, que és el Penang Hill, que estava tota la penya allí dalt. I pensava que seria un trunyo, però després el Bruc es va dormir i vam poder fer una caminadeta guapa per la muntanya i va ser guai. No sé, Malàisia, coses guais, coses normals, però no sé, vull dir, quan estàs viatjant també has d'anar pels puestos, no? Vull dir que ja està bé. En el proper vídeo explicaré com el Joan em va deixar tancada una hora en el lavabo mentre ell i el Bruc anaven a esmorzar i vaig estar tancada sense poder sortir perquè ell va posar la balda per fora i no vaig poder sortir i va ser molt trist i a la vegada, bueno, va servir de meditació, de dir, bueno, no hi ha per tant, però sí, una hora tancada al lavabo. Bueno, adeu! Que el Joan diu que mai faig comiats, és veritat, perquè no me'n recordo, no sé. Adeu! Move a bit there, yeah. So we don't have any option. Kalau mampu. Okay. Move there first. Okay, stop. Stop. Yeah.